I jo crec que això, a més, afecta, òbviament, a la convivència, però afecta a l'economia. Que l'economia grega ha estat més productiva amb retallades múltiples i amb una economia que s'ha anat devaluant, devaluant, devaluant. No, ha anat a pitjor. La qüestió què és? Ens volen situar en el mateix precipici on s'ha situat Grècia? O el dia 29 farem una vaga perquè rectifiquin radicalment unes polítiques disparatades que obeixen al seu dogmatisme, el dogmatisme de la retallada, però que no duen lloc. Si li fem un favor a Mas, si li fem un favor a Rajoy, perquè si la vaga general és un èxit, tindran l'oportunitat de rectificar aquestes polítiques disparatades només al servei dels sectors financers i que ens duen a un precipici i a un precipici de degradació econòmica i de major conflictivitat social. Per això és important, en definitiva, que la vaga vagi bé. I permeteu-me que afegeixi una cosa, i que no ens divideixin, i que no ens divideixin. Perquè aquests dies estem sentint totes les crítiques cap als sindicats com si la vaga fos una moció de confiança dels sindicats, i no, la vaga és una moció de confiança entorn a les polítiques que estan fent els governs en Mas i els governs de Rajoy. I aquest és el sentit de la vaga. Una reforma laboral que té un objectiu, i l'objectiu claríssim és aconseguir el bescanvi de treballadors cars per treballadors barats i l'afebliment de les estructures, vaja, sindicals i de l'organització dels treballadors i les treballadores en el marc de l'empresa. I és per això que nosaltres creiem que hi ha d'haver vaga, que té sentit que hi hagi vaga. I que davant de la por que alguns estan atiant, o aquest discurs de que no és útil, nosaltres el que diem és que és més útil que mai. Perquè no estem parlant només de la vaga general o de la reforma laboral, estem parlant d'un context de mobilitzacions en el pitjor moment, en el context de major retallades de drets. I si en Mas no vol que anem a la vaga, si en Rajoy no vol que anem a la vaga, si el que busquen Convergència i Unió i PP és que la vaga no sigui exitosa, és per una raó, perquè encara no han acabat. No volen que la vaga vagi bé perquè encara no han acabat. I de la mateixa manera que avui al Regne Unit, mentre es baixa l'IRPF a les rendes altes, es baixen les pensions, no sabem encara quina és la propera etapa d'en Mas i d'en Rajoy amb el marc de retallades. Per això és importantíssim que la vaga sigui un avís i un crit per la dignitat. Un crit per la dignitat d'aquest poble, d'aquest país, i un crit per la dignitat de la seva gent, perquè recordo que la dignitat d'un país es mesura per la dignitat de la seva gent.